La població comença a sospitar que el paper higiènic no es menja. Farem un breu repàs de quins són els animals de companyia que es poden treure a passejar. La població agraïda perquè amb el canvi d'hora tenim una hora menys de quarantena. El col·lectiu d'esperdals preocupat per la desaparició dels humans a carrers i parcs. Alertant d'un perill més gros que el propi coronavirus, els personatges que es fan dir artistes durant la quarantena. Finalment, donarem una sèrie de consells per entretenir-nos durant el confinament domiciliari. La ciutadania comença a sospitar que el paper higiènic no es menja. Molts van comprar fins a 50 paquets pensant que aquest seria el producte clau durant el confinament domiciliari, però finalment han trobat que ni el sabor ni la textura els acaba de convèncer. Una gran part de la població va comprar a l'inici de l'estat d'alarma paquets de paper higiènic com per parar un tren. Ara, però, són molts que comencen a sospitar que el paper higiènic no es menja i es veuen un poc sobrepassats amb els 23 paquets sencers que els hi queden. Tot i que han provat a torrar-lo, fregir-lo i fer-lo al forn amb verdures i caldo, la majoria ha descartat ja aquest ingredient dels seus plats i ara no sap què fer amb ell. La situació de la gent que viu al camp, però, és bastant diferent. Molts d'ells no es van ni molestar comprar paper higiènic perquè els hi va fer peresa ficar-se enmig del merder. De tota la vida ens hem fregat el cul amb estepa o una fulla de parra i ben suau que és, asseguren els pagesos. Xan-xan! Més d'un es passa de llest i treu a passejar mascotes de tot tipus. Les autoritats recorden, però, que a més de només poder treure a passejar el ca un ratet, és totalment desaconsellable treure altres animals, com per exemple peixos, sobretot en els casos en què es treuen sense la peixera. Confirmat, treure a passejar el peix no només està prohibit, sinó que, a més, és desaconsellable per la salut del propi animal, sobretot en els casos en què es treu el peix sense la peixera. Així ho han confirmat les autoritats aquest matí, després d'haver vist tot tipus d'animals de companyia per el carrer. Recorden que només es pot passejar el ca i que tampoc serveix posar-li una perruca en el furó o maquillar el nostre elefant perquè aparegui un pastor alemany. Parlant de cans, aquest col·lectiu ha fet pública també una queixa per explotació, ja que, tal i com han declarat, ells no tenen per què suportar que els humans siguin uns desconsiderats si els treguin a passejar tres voltes al dia. Abans, bé que et costava treure'm en el carrer, i ara què? Ha declarat un bulldog francès. Tot i que el govern espanyol ha ajornat dues setmanes més l'estat d'alarma, aquest diumenge és el canvi d'hora. A les 2 seran les 3. Això implica que hi haurà una hora menys de quarantena. Els residents de les illes han celebrat ja la notícia i han declarat que això ja és una altra cosa. Sí, hem d'estar en quarantena com a mínim fins a mitjans d'abril. Però tenim bones notícies. El diumenge arriba el canvi d'hora. A les 2 de la matinada haurem d'avançar el rellotge a les 3, fet que es tradueix en una hora menys de confinament domiciliari. Tot i que els residents de les illes estaven bastant desesperançats amb l'ajornament de l'estat d'alarma, aquesta notícia ha canviat les coses completament. Una hora menys? Això ja és una altra cosa, han declarat aquest mitjà. Alguns sectors de la població han proposat fins i tot fer algun canvi d'hora més abans de que acabi l'estat d'alarma, a la qual cosa les institucions han contestat que tampoc mos hem de passar de llestos. Xan-xan! El col·lectiu de pardals preocupat. On s'han ficat tots els humans? Aquesta és la pregunta que atormenta coloms, tortes i teulats que no entenen com d'un dia per l'altre no hi ha persones ni a parcs, ni platges, ni carrers. On s'han fotut els humans? Aquesta és la incògnita que li lleva la son en el col·lectiu de pardals que resideix a les illes. Acostumats a conviure amb la plaga d'humans que omplia carrers, carreteres i parcs, la imatge d'espais públics completament buits ha impactat a coloms, tortes i teulats, que també han vist minvat el subministrament d'aliments. Un teulat, en qualitat de vocal del col·lectiu, ha declarat en un missatge dirigit als humans que no tenen ni idea del que ha passat, però que esperen que les coses es solucionin pronta i que tothom torni a passejar amb normalitat pel carrer, com fins ara. Música.
Les autoritats, inclús el govern espanyol, alerten d'una amenaça igual de grossa o més que el propi coronavirus. Parlam dels autodenominats artistes, que només coneixen a casa seva a l'hora de dinar, que han sortit de davall les pedres durant l'estat d'alarma i que taladren a tot Cristo amb actuacions en directe per xarxes socials. Tot i que policia local, Guàrdia Civil i Policia Nacional reconeixen que aquesta quarantena és dura, demanen evitar caure en aquesta perillosa trampa, costi el que costi. Complicado. Solo di que soy especial. I per acabar aquest informatiu especial, acabam amb una sèrie de consells de coses que es poden fer a casa durant la quarantena. Podem, per exemple, començar a domesticar els nostres fills. Deim començar perquè lamentam dir que el temps de quarantena no serà suficient com per acabar-ho de fer. Podem pactar també un alt el foc en les paneres de la cuina. Ara més que mai hem d'estar tots units i per elles tampoc està sent un moment ni que fàcil. També podríem crear una nova religió a partir d'una taca d'humitat que tingui forma d'algun tipus de divinitat. Podem intentar també aprendre coses noves o recuperar, per exemple, aquell instrument que mos vam comprar i que vam abandonar perquè no sabíem tocar. Així mos frustrarem perquè tampoc sabrem avançar i el tornarem a deixar on estava. També podríem fer-li en el nostre hàmster pentinats inspirats en els anys 60, llegir-nos els manuals d'instruccions dels electrodomèstics de casa i llegir-nos en alemany, ja que, com de totes maneres, no entendrem res, així per lo menys igual aprenem alguna paraula nova. I finalment podem mirar també catàlegs de roba online cara i altres productes d'alta gamma, però no demanar-ne a ningú, no perquè siguem pobres, sinó perquè en quarantena és millor evitar demanar online perquè surtin repartidors fora de casa. I doncs això ho tindríem tot, tant des de l'equip d'Eivissa Today com des de la televisió d'Eivissa i Formentera. Us volem enviar molts d'ànims i donar-vos les gràcies per estar-vos quedant a casa en aquest moment tan difícil. Estem segurs de que estirem orgullosos de tot això que estan fent. Res més, tornarem la setmana que ve amb més notícies que no són certes, però que s'han de conèixer per ser una persona de bé. Bona nit i vagi bé.